El fred sol tenir conseqüències adverses per a la salut de tothom, però especialment per a la gent gran. Per això, la nostra gent gran necessita una protecció extra davant situacions adverses com les onades de fred. Fora de casa, la formació de plaques de gel pot produir caigudes. És per això que els dies de pluja i neu cal fer servir sabates adequades, resistents a l'aigua i amb sol antilliscant. I sobretot, pensar que a vegades, davant de situacions extremes, la millor opció és no sortir de casa. Si al teu voltant hi ha una persona gran en situació de vulnerabilitat, fes-li un cop d'ull. El veïnat és molt important i pot ser una peça fonamental en el benestar de la nostra gent gran. Recorda, si ets una persona gran, estigues informat de les previsions i alertes meteorològiques. Si neva o plou i fa molt de fred, és millor quedar-se a casa. Però si has de sortir, avisa algun familiar, amic o veí perquè estigui alerta i posa't un calçat adequat. Si hi ha persones grans al teu voltant, estigues alerta, fes-los un cop d'ull i ajuda-les si ho necessiten.